tenim una infraestructura europea a disposició de les empreses. Has d'innovar, has de pensar molt en gran i llavors mirar la situació, la realitat, tocar de peus a terra i agafar un equip de gent que vulgui millorar. Jo crec que tot això de la IA és una tecnologia per voler millorar, per voler fer les coses molt millor. No? I la part creativa és on van els humans, és el que necessitem per mirar quin comerç, quina empresa vull tenir. La tecnologia que pugui aportar valor. A nivell d'usuari, la IA té un avantatge segurament molt gran i segurament per això està avançant a aquesta velocitat, i és que la barrera d'ús per qualsevol persona és molt baixa. Les dades com un actiu, d'entendre que les dades són l'actiu que fa que les coses passin. Si no som capaços de tenir el talent de les nostres organitzacions per portar-ho cap aquí i el talent concebut com a personal propi o un partner tecnològic, aquella empresa estratègica que ens ajuda, que ens ha ajudat sempre en els nostres processos de negoci fins ara i que ens ha de continuar ajudant en el procés d'integració de la IA a dintre de casa nostra, cadascú amb el nostre negoci, amb el nostre equip, amb la nostra manera. Com es fa això per fer el reskilling? No? I perquè sobrevisquin els autònoms i tot? Hem d'anar més per aquí. Però és que als Estats Units fa 30 anys que la fem servir. La mentalitat d'allà és sempre estàs estudiant, sempre. Som una empresa que sempre ens ha agradat, no? La innovació, la tecnologia, i el que hem fet és intentar veure amb la IA què és el que ens podia ajudar amb el nostre dia a dia, no? A millorar processos, a millorar la feina de les persones que estan a Udon. Nosaltres tenim diversos projectes en marxa i tots amb un objectiu. Un dels projectes, per exemple, és reconvertir el nostre manual de marca o manual de procediments. A dia d'avui també és un mal de cap, no? Aconseguir trobar gent que vulgui treballar, no? Trobar gent vàlida i de forma recurrent. Ens hem posat a treballar lloc per lloc. El que sí hem vist és que fem moltes feines que són automatitzables, no? Moltes feines en les que aportem relativament poc valor com a persones. Si ens concentrem en aquestes feines, per exemple, estem parlant de que a Udon hi ha llocs de treball en els que podem automatitzar entre un 30 i un 80% d'aquesta feina. Un avatar que pot parlar català, castellà i tagalo a les cuines, no? Amb un sol clic, això ens ajuda molt a fer aquesta comunicació. Fa ja mesos que estem treballant amb una empresa, no? Una de les empreses que podria treballar amb el Supercomputing Center, i nosaltres tenim, això sí, moltes dades. Amb aquestes dades i anar fent el fine-tuning, a dia d'avui hem aconseguit preveure, em sembla que estem al 97% a ventes mensuals, 85% venda diària, no? A setmana vista. I això amb què ens ajuda? Que és l'objectiu final. Aquesta previsió de vendes ens ajuda a l'hora de gestionar el local, a l'hora de preveure compra. La IA és tan potent i les empreses que ho entenen, com jugar en aquest pati de la IA, acaben creant models i sistemes que després venen a altres. S'ha de somiar, s'ha de pensar en gran. És per passar-s'ho bé. Els raros s'estan tornant molt importants. Quines són les feines del futur? Analistes de dades, saber portar tots aquests llacs de contingut. També seran els lingüistes que passen de traductors a ser molt importants a dins les seves empreses, perquè el qui pot preveure el futur és qui porta el creixement de l'empresa, no? És un complement perfecte per fer més fàcil la teva feina i per millorar la teva feina. Millorar els processos et reduirà el cost, però exponencialment, brutalment. S'ha de tenir confiança al coneixement, al talent, a la gent que vol aportar, als innovadors, els que dèiem que érem els raros, tenim alguna cosa a dir, no? Jo no ho descartaria És un cop de regirar la mentalitat, de dir, ostres, que estan perdent el temps. Jo no ho veig així, és que igual et volen ajudar.